altra cosa è passata lì. Thank you.
Bueno, ¿qué? ¿Las matinadas? ¿Qué? ¿Tú qué? ¿Tu papá? No sé qué. Thank you.
amb l'ajut de les mateixes geganteres per
ja el ball de la geganta Laia de Barcelona. Endavant el gegant de Sant Andreu, com us dèiem, amb els gegantets, l'avi Oriol, l'avi Orfila, els gegants Colons i els gegants de Sant Andreu, la tribu i la coloma. Barcelona, amb el seu ball tradicional, com us deia, a càrrec d'aquesta formació, aquesta copla de violins, cellos i flabiols, integrat per l'Escola Municipal de Música Maria Dolors Montserrat de Vilafranca del Penedès, Escola Municipal de Música Mestre Montserrat de Vilanova i la Geltrú, l'Escola Municipal de Música Can Ponsic de Barcelona i Xamfrà, Centre d'Arts Escèniques del Raval. Fort aplaudiment. Tot seguit serà el ball de l'Àliga, anirem fent aquesta rotllana una miqueta més gran mentre es van situant les figures en aquests balls finals d'aquest seguici de Santa Eulàlia, trobada de gegants. A l'escenari Espremulls, Poble Antiga. A la plaça, l'Àliga de la Ciutat. Thank you.
històrica de la ciutat. En aquestes festes de Santa Eulàlia 2022, retrobant el carrer, a l'escenari Esprebulls, Copla Antiga. Bé, i ara, com us dèiem, anem a eixamplar encara una miqueta més el cercle, l'Ardotllana, perquè els que faran el seu ball ara seran els gegants de la ciutat, en Jaume i la Violant. A la ciutat, a l'escenari, la copla Els Perdigots. A l'escenari Perdigots. I ja estem arribant gairebé al final d'aquesta trobada de gegants i a continuació el que es farà serà el tradicional ball de Santa Eulàlia a càrrec del Roc i l'Eulàlia de la plaça Nova i a la que s'hi sumaran totes les colles de gegants de Ciutat Vella. Per tant,
tenim aquesta rotllana central que us dèiem abans, amb aquest intercanvi de gegants, però després, a la tornada del Baix de Santa Eulàlia, veureu que al voltant vostre s'aixecaran més gegants i que haureu de col·laborar perquè puguin fer el saltet. Així doncs, amb el Roc i l'Eulàlia de la Plaça Nova i a l'escenari, els grallers, la Pessigolla, tot seguit farem el Ball de Santa Eulàlia. Santa Eulàlia 2022. I acabant ja aquesta trobada i aquest seguici, donant les gràcies a la vostra participació, convidem els gegants de Valls i de Masquefa, del Poble Nou i de la Sagrada Família, del Guinardó, de Sarrià, de Sant Andreu i de tota Barcelona a fer aquest ball final, o sigui que ho veu als vostres llocs i amb la música dels ganxets, el ball final d'aquesta trobada de gegants de Santa Eulàlia 2022. Continua la festa i ens trobarem per la ciutat gaudint de la diada. Moltes gràcies i bones festes de Santa Eulàlia. Thank you.
Thank you.